Som-hi amb la Meteo, rècords de nits tòrrides a Barcelona i més patacs d'aigua a Catalunya per aquest dimarts. Ara en parlem de tot plegat, però abans repassem l'actualitat i comencem des de Cardedeu, amb aquest dilluns, un inici de setmana que ha estat molt tranquil, amb sol, alguns núvols decoratius que no han portat pluja i temperatures molt elevades. Feia molta calor, màximes de 35 graus. Més imatges des de Lleida amb el pobre gosset Plat, que també està acalorat per aquest estiu tan tòrrid. Una altra nit tropical a la capital del Segrià, també amb un matí de pocs núvols. Després a la tarda sí que han arribat algunes encluses, molt de sol i la calor que ha estat canicular, amb temperatures una mica per sobre dels 35 graus. Ens anem, en aquest cas, a Mataró per veure com les platges estan carregades de gent, ara que coincideix amb el pic turístic, i també per aquesta bonança meteorològica o perquè la xafogor és tan intensa que la gent busca refugiar-se i refrescar-se al mar, tot i que l'aigua està com una sopa. De fet, aquest passat diumenge, la bolla de Barcelona i de Tarragona va arribar fins als 30 graus, que és una xifra francament esgarrifosa. Són gairebé rècords de temperatura de l'aigua del mar. Es va fer la setmana passada a Sa Dragonera amb 33 graus. I acabem de pentinar l'actualitat des de Tarroja de Segarra, amb aquest ruixat matinal que puntualment ha estat intens i, a més, coincidia la pluja amb el sol, que també és ben habitual o un clàssic d'aquests dies d'estiu. A continuació, mapa de temperatures que ens dibuixa aquest anticicló mediterrani. Fixeu-vos que tant la península Ibèrica com Itàlia i Grècia estan dins d'aquesta isoterma dels 20 graus, molta calor. De fet, la temperatura anirà de pujada fins divendres aquí a Catalunya amb aquests 24 graus a uns 1.500 metres. Serà molta calor, però no arribarem tampoc als extrems d'una onada de calor. En tot cas, sí que sembla que aquesta calorada tindrà corda per dia, serà molt sostinguda i ben bé es podria allargar fins a la 20a d'agost. Després, sembla que ja podria arribar la primera estocada de l'estiu. Ja en parlarem, que queden molts dies. De moment, per aquest dimarts tenim alertes per calor i per pluja forta a Catalunya. Per una banda, aquestes grans tempestes que ens deixaran possibles alertes de precipitació intensa a les comarques del Ripollès, el Berguedà, el Lluçanès i també en algunes zones veïnes com per exemple la Cerdanya, l'Alt Urgell i el Solsonès, i pel que fa a la calor forta, sobretot serà a les comarques del Segrià, l'interior de l'Ebre i entre la costa de Tarragona i de Barcelona, on la xafogor serà francament intensa i enganxifosa. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per dimarts, que ens anuncia un dia una mica variable. Tindrem una mica de tot. De fet, ja de matinada podria creuar algun ruixat o tronada entre les comarques del nord de Tarragona, la costa de Barcelona i també cap a les comarques interiors de Girona. En principi serien ruixats passatgers de curta durada que haurien de deixar poques quantitats de pluja, però no us sorprengui si de nit escolteu algun tro mentre esteu dormint. Pel que fa a la resta del dia, doncs serà un matí de clarianes amb alguns núvols decoratius a tot Catalunya. Després, a partir del migdia, creixeran nuvolades a la meitat nord de Catalunya i tarda passada per ruixats i tempestes, sobretot al Pirineu, Prepirineu, que és on podria haver-hi la màxima activitat tempestuosa, i també en algunes raconades de l'interior. Per exemple, podrien arribar aquests ruixats fins a la Noguera o al nord del Segrià, també al nord de la Catalunya central o fins i tot cap al Moianès i Osona. En tot cas, precaució amb aquestes tempestes que poden ser violentes, amb patacs d'aigua en aquestes zones de la Cerdanya, l'Alt Urgell, el Solsonès, el Berguedà, també cap al Ripollès i fins i tot algun nucli més independent, però tempesta que també podria ser molt intensa, cap al Pallars Jussà, i també algun ruixat localitzat cap a la zona dels Ports i el Baix Ebre. A la resta de Catalunya no plourà, sí que és cert que arribaran les encluses, els cumulonimbus, cap al vespre i a la nit a zones sobretot de la costa. El vent serà feble de marinada, es pot reforçar una mica a les comarques del sud de Lleida i també cap a l'interior de l'Ebre, en tot cas ràfegues de 30-40 km per hora, i la temperatura que presentarà poques variacions, per tant serà força semblant als dies anteriors, amb aquesta calor canicular, màximes de 30 a 35 graus en conjunt i pics que podrien superar els 35 graus i enfilar-se fins als 38 graus cap a ponent, l'interior de l'Ebre, al Pla de Bages i també a l'interior de l'Empordà. En tot cas, de moment, encara no esperem que s'arribi als 40 graus i les nits que seran de mal dormir amb valors tòrrids en algunes zones litorals, com per exemple a Barcelona, Tarragona o Amposta, nits tropicals gairebé generalitzades a la resta de Catalunya amb el permís de petits oasis que trobarem a les valls del Pirineu.
Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies, un dimecres, dijous i divendres molt semblants que s'anirà repetint la mateixa tònica dominant, amb tempestes i tronades de tarda, sobretot cap a les comarques del Pirineu, Prepirineu i el nord-oest de Catalunya. També podria escapar-se algun xàfec intens a la tarda cap a les comarques de Lleida i cap al nord de Ponent. Per tant, Noguera, al nord del Segrià, a l'Alta Segarra també podria arribar alguna d'aquestes tronades localment acompanyades amb calamarsa o pedra. En tot cas, a la resta de Catalunya no s'esperen pluges, aniran arribant aquestes encluses al vespre nit cap a les comarques de la costa que es mantindran al marge d'aquestes precipitacions, tant divendres com dijous i divendres. Tot plegat amb temperatures que pujaran els 3 dies, tocarà sostre divendres, que serà el dia amb calor més forta de tota la setmana. De fet, serà l'únic dia on es podrien superar els percentils de temperatura màxima a bona part de Catalunya, però no serà una onada de calor perquè només serà un únic dia. Per tant, direm que és un pic de calor, no són 3 dies sostinguts o consecutius com es defineix tècnicament una onada de calor. I anem a centrar-nos en aquesta tarda de dimecres, que és quan tindrem l'eclipsi solar històric que tindrem aquí a Catalunya, perquè de cara a aquestes hores entre les 7, les 8 i les 9 de la tarda vespre, quan tindrem aquest eclipsi solar que serà total al terç sud de Catalunya, esperem que només hi hagi núvols a les comarques del nord-oest de Catalunya, sobretot Pirineu, Prepirineu i també en algunes zones del Pla de Lleida o Ponent, precisament per aquestes encluses, els cumulonimbus, que podran enterbolir el cel i que podrien fer una mica la guitza. Això sí, al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre la visibilitat en principi serà força favorable mirant sempre cap a Ponent. Pel cap de setmana, doncs, esperem que hi hagi un augment de la inestabilitat amb ruixats i tempestes que podrien ser força més nombroses i que també podrien arribar fins i tot al prelitoral o en alguns trams de la costa. Per tant, un dissabte i diumenge que estarem pendents al cel, sobretot a la tarda, amb aquestes tempestes que, atenció, perquè poden ser cada cop més intenses i violentes, acompanyades de calamarsa, pedra o també fenòmens extrems i de temps violent. Veurem si també poden arribar en alguns trams de la costa. I tot plegat amb una petita reculada del termòmetre, però clar, vindrem de tant amunt el divendres i el dijous, doncs que la calor encara serà molt intensa i els registres encara estaran per sobre de la mitjana climàtica. I anem acabant amb aquestes imatges delicioses des del pantà de Sau, que podem veure la pluja dels Perseids o les llàgrimes de Sant Llorenç, que és un clàssic d'aquesta època de l'any, aquest gran esdeveniment astronòmic que més o menys es pot veure aquí a Catalunya entre mitjans de juliol i finals d'agost. I a més coincideix que el màxim d'aquesta activitat d'estels serà entre l'11, el 12, el 13 i potser el 14 d'agost. Per tant, coincidint en aquests dies podreu veure aquests estels dels Perseids i, per tant, doncs, ja teniu pla per aquestes nits, si voleu, o també per si s'ha d'allargar aquesta experiència que viurem el dimecres 12 d'agost de l'eclipsi solar. Quan acabi l'eclipsi, després, si voleu, si esteu en aquests entorns tan paradisíacs, doncs sabeu que podreu gaudir d'aquesta pluja dels Perseids. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé!